Nens i nenes de Catalunya, pares, mares... Ah, els avis ens veuen o no? També. Tu què creus que ens veuen, els avis? Clar. Sí, doncs els avis. Avis, besavis també? Els meus també. Jo no en tinc de besavis. No, va, doncs besavis de tot Catalunya i Rodalies i tothom que ens vegi. Molt bona tarda, benvinguts al Tam Tam. Joan, com vulguis. Avui estem amb Teràpia de Xoc, el grup que més està triomfant a Catalunya. Molt bé, sí senyor, un aplaudiment. Avui el Tam Tam, Teràpia de Xoc. Us ha deixat bé, eh? Sí, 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 ho ha dit tot de carretilla, improvisant, no, tot això? Sí, molt bé. Doncs per la gent que encara no sàpiga el que és el Tam Tam, és un programa de música on portem els millors grups de Catalunya i els entrevistem amb la peculiaritat que ho fan, ho fem amb uns nens molt malparits, eh? Amb el bon sentit de la paraula, que són en Guillem, saluda. I Joan. Bon dia. Bon dia. Bona tarda, no? Bona tarda. Com que aquí no hi ha finestres, no saps si és dia o nit o què és, eh? Ja. Aina, què tal, com estem? Bona nit. Bona nit, tu, per cada un és una etapa del dia diferent, eh? Joan, què tal? Molt bé. Amb preguntes fortes avui pels Teràpia de Xoc? Sí, sí. Molt bé, va. Què us anava a dir? Els Green Day van començar dient que es formaven com a banda perquè volien arribar a ser la millor banda del món. Vosaltres voleu ser la millor banda de Catalunya? I tant que sí. Sí, no? O sigui, hi ha gent que diria, no, és que toquem només per disfrutar... Jo crec que tots els grups volen arribar allà on com més amunt millor. Ja que et curres el disc, no? Almenys que l'escolti com més, sí, com més gent millor. Nosaltres, de fet, quan vam començar, vam començar ja anant assajant molt, volíem fer-ho molt bé, si més no fer-ho molt bé. Ens agrada molt tocar i ens ho passem superbé i vam dir, anem-ho a fer, va. Home, almenys aneu per camí, no? Almenys de ser els més populars, els més bons. En el fons vam començar dient, ens agradaria tocar les festes majors de la nostra d'Olot, de la ciutat. Pirava mal. Era un somni llunyà, molt llunyà, i a cap d'un any se'ns va complir, nosaltres vam flipar, o sigui, allò que ens està passant, i l'any següent ja vam tocar a la plaça Major i ja va ser el boom de les nostres expectatives, saps, allò... Però clar, quan vau treure la maqueta, ho vau proposar a l'Ajuntament que us contractés per... o que us deixés tocar? I us van dir que no? O no? Va anar tot una mica lligat a partir de que vam treure la maqueta, la primera maqueta del grup. Va anar tot una mica lligat, ja entre una entrevista per aquí, un concert per allà, un altre concert que va començar a portar més gent. Cada concert ens estàvem flipant perquè venia més gent i l'altre portava més gent, fins que bueno, vam contactar amb RGB Managements, que ens van acollir sota el seu sostre, i bueno, arran d'això han anat sortint ja totes les gires, la gravació del primer disc professional i tots els concerts d'aquest any. Tots els somnis, eh? Exactament. Clar, hi ha molts grups que diuen, no, és que a nosaltres ens ha vingut tot de cop, i potser segurament ja s'ho esperaven, no? Però vosaltres... M'acabes de tirar un escopit. Ai, perdó, Anna, perdó. Però tu creus que has de dir això? Mare de Déu, senyor. Això que us anava a dir, molt malament, Aina, molt malament. Ja no sé què anava a preguntar. Això, que vosaltres amb 16 anys realment sí que us ha vingut tot, o sigui, l'èxit tan de sobte, no? Bueno, amb 16 anys tu, eh? Sí. Els altres una miqueta més? Sí, va començar a tenir 14. 14? Sí, quan vau treure el disc tu tenies? 14. 14 anys. Mare de Déu, senyor. Estic que sé que crida una mica més que no porto el micro. Clar, és veritat, ja. Para, no, és... Tinc 14, jo en tenia 14. Ells són el portaveu del Teràpia de Xoc. I això de Teràpia de Xoc, el nom que és per... contra l'avorriment i la Teràpia de Xoc? El nom va ser una mica un homenatge a una gent que... Bueno, una gent que han fet unes pel·lícules que són una mica de sèrie B. Una pel·lícula que es diu Teràpia de Xoc, que ens van voler ficar aquest nom en honor d'aquesta gent, que també té un altre musical molt bo que es diu The Rocky Horror Picture Show, que si teniu l'oportunitat de veure està molt bé. I bueno, va ser una mica això. Molt bé, doncs, esteu preparats per les preguntes dels mini-reporters? Fa una mica de por, va. Molt bé, qui vol començar? Jo, Guillem, som. D'aquí no traieu bones notes? Canvi de pregunta? Ai. Mira, et diré la veritat, no. No, hi ha una excepció. Hi ha el Gerard, que és un professional de l'estudi, i ho fa molt bé, i el tio treu molt bones notes, i compagineu superbé la música amb els estudis. Home, nosaltres no ho podem aconseguir, jo sí. Ha de ser xungo, no? La vida que... bueno, tenir un grup de música sí, d'aquest nivell i... Ens ho compaginem com podem. Tots estem estudiant encara, part del grup, i ens ho hem de compaginar. Tenim uns horaris d'assaig, ja ens hem marcat els nostres horaris i tot.
i ens anem compaginant sempre amb l'ajuda també dels professors, clar que... Us deixen escaquejar algun exactament, dia... Exactament, si algun dia... Bueno, nosaltres trobem que... I si no us deixen també, ara, és una bona excusa. Abans ja ho fèieu, no? Però ara, oficialment. No, però hi ha l'excepció d'en Gerard, això és veritat, que treu molt i molt bones notes, i per això... És el cervell del grup, sí, que diuen. Sí, sí, sí. Molt bé. Aina, va. Us mereixen els 40 principals? Home, i tant. Això és un altre dels somnis que teníem com a banda i que s'ha complert ara fa poc, està sonant un cada dia, temes. Sí, no? Sí, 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 espera, està sonant. Això passa molt perquè molta gent em diu que ens senten i jo encara no ho he sentit mai. Mai t'has sentit tu, els 40 encara. No, perquè quan fico la ràdio dic, ja em si sona, i no sona mai, però sí, sí. I quan escolteu els locutors... Igual la part és surt, no? Exactament, segur. És la llei de Murphy, eh? Però clar, això d'escoltar els 40, que és com la misura més... popular i tal, que diguin la nova cançó de Drap i de Xoc i tal i qual, has de flipar, no? Quan és la teva cançó. És brutal, és un honor molt gran i estem supercontents i superorgullosos de poder sonar aquesta cadena. Molt bé. Joan. Quan aneu a les entrevistes i tot, als concerts i tot això, com és que us vestiu tan pijos? Tan pijos, adéu senyor, per tant el respecte. Bueno, amb corbata, ben vestits, no? Bueno, pijos no són tan cars, aquells trajes, com per dir pijos, eh? Però... No diguis que són del mercat, no diguis, no diguis. Del xino, no. No tant, però bueno, quasi, quasi. Però la teva mare et diu, posa't bé el coll, nen! Sí, i tant, i diu que avui portaves el coll brut i... La tens groga ja, perquè ja tens la camisa groga. Vols rentar-la? Sí, la veritat és que sí, que m'ho dic. Perquè amb les vostres edats suposo que viviu a casa, els pares. Sí, sí. Encara us fan de rectes els pares amb el... Inclús amb la música, jo... Oh, i tant. No juguis al cap quan mires a càmera, eh? No, bueno, amb aquestes coses no, però... Per exemple, posaré un exemple que avui ha sortit, per exemple, vinguent cap aquí, que nosaltres, del nostre local, assagem a casa i no paguem lloguer, perquè és un garatge nostre, no? Quedeu cada content de la família. Exacte, també, no? Sí, sí, bueno, això és una altra història ja. I nosaltres paguem el llum, perquè bueno, amb tots els aparells elèctrics que tenim i tot això, gasta molt i paguem el llum. I a vegades ens retrasem una mica. Deveu alguns rebuts als familiars, sí, eh? Sí. I bueno, ens fan anar, ja canya, amb ja això canya. Ens fan anar rectes. Molt bé. Qui li toca ara? Va, Guillem. Guillem, això. Quins són els vostres dibuixos preferits? Uf, bola de drac Z. Sí, senyor. Sí. Home, jo bola de drac normal millor, no? Més que Z. Bola de drac. Totes són bones, totes són bones. Va haver-hi les últimes gèneres una mica despassades. La generació, però... nosaltres tres, de Bola de Drac, en Gerard. Ja us heu agafat una mica petits a vosaltres, per Bola de Drac. Però tenia un altre que diu Doraemon. Per cert, ara, els seus dibuixos preferits són Doraemon, doncs els Teràpia de Xoc, TV3 els ha escollit per posar una cançó seva amb un anunci de Doraemon. No, amb una promo, vaja. Amb la promoció d'una pel·lícula. Amb la promoció d'una pel·lícula. Què et sembla? TV3 o K3? Ai, bueno, m'ho he dit cada dos per tres vosaltres. No, però vull dir que... És igual, és el grup de TV3, no? I com va ser això? Us van trucar i... Voleu posar una cançó de Raimon? Això també va ser una sorpresa molt per nosaltres, perquè bueno, van anar més... Ho van portar des de la discogràfica i des del manejament i ens van dir, ostres, mireu TV3, que tindreu una sorpresa. I vam quedar també molt, molt contents, perquè sonava també totes hores la cançó. A més, també una mica per allò de Festa dels Súpers, que feien allò, i sí. Aquell dia feien la pel·lícula per que no podien anar a la festa i fan la pel·lícula en Doraemon, i vam tenir sort d'això, i aquest any em sembla que ens han agafat a la Festa del Súper 3 i anirem a tocar allà i suposo que serà un concert brutal. Home, si voleu venir, ja ho saps, està convidat. Tothom està convidat a la Festa dels Súpers. No sé si hi haurà Doraemon, però... Ja hem clavat la cunya aquí, eh? De la competència, però és igual, no passa res. Escolta, Aina, som-hi. Quin era el vostre joguet preferit quan éreu petits? Bueno, tampoc són tan grans, no? Però... Bueno, quan éreu una miqueta... Jo encara jugo amb les nines. Amb les de joguet o...? No. Jo, els meus... bueno, joguines preferides eren els Playmobils. I de fet encara a casa tinc... 3 o 4 caixes plenes de... Tinc la granja, el circo... Hi ha el grup de rock de Playmobil o no? No, bueno, jo no el tinc, sí, i crec que no el van a treure perquè jo ho tenia tot, eh? I havien tots els oficis, però de músic no... No, la veritat és que no. Gasolinera, bueno... Tot.